Hola, bona tarda. Bona tarda. Mira, em sap greu dir-ho, però no vull pagar. Molt bé. Sap com funciona o no? Sí, crec que sé com funciona, sí. Val. Jo li obro la barrera i té que passar amb el semàfor en vermell. Molt bé. Adéu. Ja fa 43 anys que paguem aquest peatge, oi? Jo això de política i tot això no vull saber res. Ja, però... Jo només faig això i ja està. No, em sembla perfecte, Jo passo cada dia per aquí, però a partir d'avui ja no penso pagar més. Molt bé. Fa 33 anys que pago aquest peatge. Molt bé. Ja està. Ho dic perquè consti, d'acord? No, això no costarà. Bueno, Vale. adéu. Adéu. Bé, hem trigat 30 segons en passar el peatge de Vilassar. I com ja he dit, jo hi passo cada dia per anar a treballar. Des de fa 33 anys que pago peatges aquí a Vilassar. I avui és l'últim dia.